Anem en busca de la segona esquerra més llarga del món. Pavones. No és temporada pel Pacífic, però... Estem aquí esmorzant a Costa Rica. Ara està petit i no empalma les seccions. Però quan és temporada això es posa heavy, heavy metal. Com veieu, l'onada és superllarga, una de les esquerres més llargues del món, i en dies bons diuen que pot arribar fins a un quilòmetre. Aquí vas de passeig, et trobes amb 5 monos, una senyora iguana, esquirols... El lloc és increïble, i ja per aparcar amb l'autocaravana, per tenir aigua, per esmorzar... Estem en temporada seca i no hi ha mosquits, és molt important. I la veritat és que ens agrada molt aquest lloc. Here the darkness.